Sí. Jo tenia diverses preguntes. Vostè parla que a partir d'ara el govern analitza i comparteix tot el tema de... Ha analitzat i ha compartit avui. I suposo que en el futur. Aquesta política d'analitzar, compartir, és una política de fuente-ovejuna, no? Sembla ser. I vostè també ha parlat del tema de l'itinerari, que no explica quan comprarà, com la fórmula per fer-ho, de les urnes i tal. On queda el tema de la transparència del govern? Aquesta seria la primera pregunta. La segona pregunta. Amb la marxa del conseller Llanés, estan preocupats que la Junta de Seguretat no es compleixi les coses que vam parlar en el seu dia? I la tercera està relacionada a l'increment de les hores dels monitors per als centres. S'ha incrementat 3.000 hores setmanals a partir del mes de setembre. A part de la proposta del Departament d'Ensenyament, ha parlat amb el sector perquè donés el vistiplau. Què s'ha fet? Començo per aquesta darrera i, com pot comprendre, no tinc tota la informació i li podem facilitar de seguida. Jo és el primer govern que anava, som dimarts, divendres a la tarda, dissabte no d'això, i per tant estic segur que des del Departament d'Educació li donaran la informació precisa. Estic segur que si arriba aquest acord no és que s'hagi parlat amb el sector, sinó que el que vol és donar resposta a una demanda del sector. I que segurament que el sector voldria que fossin més hores, segur, però dins les possibilitats, a les alçades que estem del pressupost, el departament sensible ha dit, doncs mira, ara podem fer aquest increment d'hores. I per tant estic segur que si això és així és perquè es comparteix una demanda entre el sector i el departament. La segona qüestió que em deia del compliment dels acords. Nosaltres som gent de complir els acords. El conseller Forn és una persona de complir els acords. Preguntin per ell doncs, en el que ha estat des de la credibilitat de la seva gestió al capdavant de temes de seguretat de l'Ajuntament de Barcelona, que no és un tema poc important. No? Si no es compleixen els acords no serà per part nostra, i si no es compleixen per part de l'estat espanyol vol dir que s'imposa de nou el sectarisme i la persecució ideològica. I després vostè em deia, on queda el principi de transparència? No, escolti, jo li he dit que ho faríem d'acord amb la legalitat vigent. I la legalitat vigent inclou els principis de transparència, no els principis d'ostentació. I segona cosa, on queda la llibertat d'expressió? On queda la llibertat ideològica? Què hem de fer d'un estat que en comptes de ser un estat de dret és un estat que tira pel dret? Què hem de fer? Fer veure que plou? Aquí el que està en risc és la democràcia. El que està en risc és la democràcia. El que està en joc és la democràcia. L'episodi del Teatre Nacional de Catalunya, però com aquests, fixi's, una de les ampliacions de la querella de la consellera Borràs, que jo vaig pensar que ja ho hauria vist tot, és que diu, no, és que la consellera Borràs, allà sota, allà només hi faltava, amb allò que escrivia el fiscal, només hi faltava la música del Nodo. Se la va veure de manera ostentosa, perquè es va fer fotos i va fer algun tuit, a les Fonts de Montjuïc amb un acte organitzat per l'Assemblea de Catalunya. Que això serveixi per ampliar una querella en segle XXI i que dius, bueno, ja ho hem vist tot. Però llavors resulti que, a més, fem un acte, en aquest cas, d'un grup parlamentari, una formació política, amb un teatre nacional, i hi vagi la policia a demanar informació sobre aquest acte polític? Vostè creu que ara el que a la gent li preocupa de cara a l'1 d'octubre és on queda el principi de transparència, que hi serà, no el d'ostentació, que jo vingui aquí i digui, miri, ja hem fet aquest acord i l'altre acord i l'altre acord, sinó que es farà d'acord amb la legislació. Vol dir que a la gent no li preocupa més on queda el dret de la llibertat d'expressió, el dret de la llibertat ideològica, el dret de reunió. Jo diria que la gent comença a estar més preocupada per com l'Estat està atacant aquests drets que com el govern de la Generalitat de Catalunya el principi de transparència el porta més cap aquí que cap allà, que fixis que avui hem aprovat el reglament i per tant vol dir que ja es posarà a partir de la seva publicació d'un òrgan que ja existeix, que és aquesta, la Comissió de Garanties, en què si vostè considera que el govern de la Generalitat no li dona prou una informació que tot és pública, vostè té un òrgan amb moltes garanties
perquè li reclami en el govern de la Generalitat tota la informació que vostè desitja. I en el dossier tenen explicat tot el reglament aquest. Ara, jo insisteixo, crec que interpretar més als ciutadans de Catalunya una preocupació per com s'estan carregant els pilars fonamentals de la democràcia que no pas els nivells de transparència. Jo ahir, el primer que vaig fer el dilluns com a conseller de govern va ser acompanyar a la portaveu de Junts pel Sí, Marta Rovira, a declarar com a testimoni d'un judici que quan els expliques a diputats d'altres països els hi has d'explicar 3 vegades perquè no ho entenen. Com un estat pot intimidar un Parlament sobre què pot parlar i sobre què no pot parlar. Cada dia hi ha un episodi d'aquests i fins a on ho volen portar, no? I per si algú té dubtes, jo ho sento per fer publicitat, però crec que és aquest vespre que avui tothom miri TV3, un reportatge que altres televisions no han volgut perquè entenguin algunes coses de les que estem parlant. Quan acabin de veure aquest reportatge de les clavegueres de l'Estat, vostè li pregunta a la gent si estan preocupats pel nivell de transparència de la Generalitat de Catalunya o comencen a témer pels seus drets fonamentals. I és això.